Agbar i CaixaBank patrocinen aquest programa. Quines ganes de marxar, eh? Però, esclar, ara potser no ho pots fer, no? Segur? CaixaBank llança MyCard. Fracciona les compres a 2 mesos. El 0% TAE i tot des de l'app. Compra ara i no comencis a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Diuen que hem nascut per gaudir. De petits i de grans també. Paco, d'altre. Que no, que no. Que sí. Molt bé. Si fins i tot passa por, ens agrada. En posem una altra? I tant que sí. I és que la vida està feta per això, per gaudir-la. I ara a MyDreams pots estrenar avui mateix un cotxe, o una tele, o comprar el que vulguis. En comprem un de més gran? I no començar a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Escoltar, parlar, fer. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a Tot l'Esport de dimarts 25 de gener. El Futbol Club Ascó continua sense rendir-se i els canvis a la plantilla sembla que funcionen. Dissabte, el conjunt de Germán Inglés va guanyar el seu primer partit a casa en tota la temporada, 2-0 davant el Granollers, que a més era un rival directe. Els aficionats del Futbol Club Ascó han hagut d'esperar 9 partits i 20 jornades per veure la primera victòria del seu equip com a local, però per fi ha arribat. El conjunt de Germán Inglés ha superat per 2-0 el Granollers, que a més és un rival directe en la lluita per fugir del descens i l'ha superat a la classificació. Després d'una mala primera part on el Granollers ha portat la iniciativa i ha tingut les millors oportunitats, el conjunt de la Ribera ha sentenciat a la segona part en només 2 minuts. Al 55, Jon Perelló ha fet l'1-0. I al 57, Ferran Meseguer, el 2-0 definitiu. Els visitants ho han seguit intentant fins al final, però l'Ascó s'ha defensat bé, tot i no tenir la pilota. Han de ser exigents i demanar a l'equip que la segona part que ha fet, que jo trobo que per minuts ha sigut bastant bona, decidits. Quan hem pogut atacar hem sigut valents. Bueno, ens han tret una miqueta la por esta segona part. Sabíem que era tot o res i la segona part pues, hem sortit més, bueno, més convençuts pues, perquè la primera part que hem fet ha sigut molt dolenta, crec jo. I avui mateix l'Ascó podria fer una passeta més i apropar-se a la permanència en un partit que és una nova final. Els de la Ribera recuperen una jornada que tenien pendent al camp de la Guinoveta, l'últim classificat en 10 punts. Els de Germán Inglés són ara penúltims en 13. A la tercera federació, jornada 20, també es van jugar el Vilafranca 0, Castelldefels 1, Pobla de Mafumet 1, Sant Andreu 3, Girona B 0, Sant 0, Manresa 2, Vilassar 1, Sant Cristóbal 1, Hospitalet 3. Es van ajornar el Figueres Olot i la Fundació Esportiva Grama Peralada. Descansava la Guineueta. Després d'esta victòria, l'Ascó continua en descens. Això sí, una mica més a prop de les posicions de descens i guanya. El partit d'avui davant la Guineueta situaria ja en 16 punts. A la part alta, el líder, l'Olot, en 37, seguit per Manresa i Girona B en 35. I a primera catalana, la Ràpitenca segueix en clara línia ascendent i es consolida com a un dels candidats a lluitar per l'ascens. En la victòria per 1-2, al camp de l'Igualada, el conjunt d'Antoni Teixidor ja suma 8 jornades sense conèixer la derrota, 4 victòries consecutives. L'equip local es va avançar aviat al marcador al minut 12, però la Ràpitenca va empatar ràpidament amb un gol obra d'Edgar Samper. La reacció visitant, per tant, no es va fer esperar i va engaixar molt bé el gol, empatant només 10 minuts. El mateix davanter va culminar la remuntada ja a la segona meitat
aprofitant una errada de la defensa local al minut 12 del segon període. En esta primera catalana, jornada 14, es van jugar també el Catllà 0, Tàrrega 1, Borges Blanques 2, Valljú, Mollerussa 2, Martorell 1, Vilanova 2, de Canjú, Atlètic Lleida i Solsona 3, Gavà 0, descansava el Vista Alegre. En esta bona dinàmica, la Rapitenca s'ha situat tercera amb 25 punts, a un punt només dels dos colíders, que són Atlètic Lleida i Vilanova, en 26. A la part baixa, tanca la classificació el Vista Alegre en 9 i el Borges Blanques en 11. Per últim, a la segona catalana, nova desfeta del Club Deportiu Tortosa, que amb Gabri Amores a la banqueta només ha sumat un punt de 9 possibles. Davant el Perelló, tot i avançar-se el marcador, just comença el partit al minut 2 en un gol de Keo, el Tortosa ha vist com els locals remuntaven. Primer, Cristian del Pozo ha fet l'empat a 1, només 5 minuts més tard del 0-1. I ja a les acaballes del partit, Pau Castillo, al minut 83, de falta directa en un golàs, ha sentenciat els tortosins. Abans havia fallat també un penal el Perelló. Jo crec que són molt bons jugadors, però potser alguns porten al damunt molta pressió, potser no la saben gestionar. Nosaltres intentem que estiguin tots el més còmodes possibles perquè treguin el millor de cadascú, però doncs mira, a vegades el cap mana més que el cos. Veiem ara ràpidament també els resultats i la classificació d'esta segona catalana. Este cap de setmana es van jugar l'Atlètic Móra la Nova 4, la Sénia 1 i l'Ebre Escola 3, Remolins Vítem 0. Es van ajornar per Covid l'Aldeana Camarles i l'Ampolla Ulldecona. Com hem dit, Perelló 2, Tortosa 1. Després de 16 jornades i encara en molts partits pendents per jugar-se, la classificació està així. Líder, Aldeana amb 30 punts, segon Tortosa amb 24, tercer i quart, empatats a punts, Ulldecona i Ampolla amb 21. A la part baixa, Camarles, Remolins en 12 i 14, i Ebre Escola i Amposta en 17. Tampoc és resigna a perdre la categoria el sènior femení de l'handbol Amposta, que dissabte, en el que segurament hagi estat un dels seus millors partits de la temporada, va empatar a 25 davant el Castelló. Al club handbol Amposta se li ha escapat la victòria davant el Castelló l'últim sospir. En un gran partit de les ampostines, el conjunt de Mateu Castellà ha estat a punt de sorprendre el quart classificat. Gràcies a una gran defensa i a l'encert de la portera Lu López, l'Amposta ha marxat al descans amb un avantatge de 3 gols en el 14-11 i molt bones sensacions. A la represa, l'Amposta ha continuat en la mateixa dinàmica fins a aconseguir un màxim avantatge en el 17-13. Llavors, les visitants han demostrat per què estan a dalt i han reaccionat fins a situar l'empat a 19. Amb 25-24 a 33 segons per al final, les castellonenques han empatat i l'Amposta ha tingut una última posició per guanyar el partit. Però el llançament dels més de 9 metres l'ha aturat la portera visitant. Crec que mai havíem tret cap punt contra aquest equip, no? I més en la situació que estàvem, necessitàvem fer sobretot un bon partit. Han fet un bon partit, sí que s'han de corregir errors. Han fet el que tocava, l'equip ha respost a les indicacions que se li ha dit. La intensitat ha sigut brutal, però necessitem donar un passet més endavant als moments complicats, estar més pendents del que es diu des de la banqueta. Tot i no haver pogut aconseguir la victòria, el punt és molt bo, ja que coincidint amb les derrotes del Levant i Granollers, l'Amposta situa una sola victòria de sortir del descens. Al finalitzar el partit, el tècnic Mateu Castellà també va fer una crida a l'afició ampostina per a que els doni tot el suport necessari fins a final de temporada. Diu, així serà més fàcil aconseguir l'objectiu de la permanència. Falta
ens falta una miqueta més de creure que es pot, i sí, necessitem l'ajuda de l'afició, no? Estem sols, des de baix, necessitem una mica més d'apoio de l'afició. Sí que és veritat que anem últim i això no ajuda, però si no ens apoya la gent que ens ve a veure, és molt complicat, i l'equip jo crec que s'ho mereix i ho necessita a dia d'avui. A la divisió d'honor plata veiem ara la resta de resultats i classificació de la jornada. Este cap de setmana s'han jugat el La Roca, el Massora ajornat, el de 23, Benidorm, 5, com hem dit, Sant Vicenç, 25, Levanti, 18, Granollers, 17, Grup Ouso, 37, Sant Joan d'Espí, 29, Mataró, 23, i Gavà, 20, Oar Gràcia, Sabadell, 29. Després de 16 jornades i estos resultats, ara mateix la classificació en posta continua últim, 14 en 3 punts, a 2 punts, això sí, a un partit guanyat de la permanència que marca el Granollers Atlètic. 12 en 5 a la part alta, el líder l'Elda, segon els ambients i tercer l'Almassora. Encara en embol, el Port Segon del Tortosa i Toni Malla va superar per 27-25 al Ciutat Real, el líder de la divisió d'honor plata. Els valencians ara es consoliden a la quarta posició i s'acosten a 2 punts del liderat. A la Lliga Catalana Femenina, l'Escó va empatar 28 davant les Plugues i acabarà la primera fase com a segon. A primera femenina, el Perelló va perdre 24-33 davant el Palau Tordera. I a segona, per últim, l'Ampolla va tornar a guanyar, en este cas per 25-34 al Martorell B. El Volei Roquetes no va poder repetir la victòria de la primera volta i va perdre amb el Mediterrani Castelló per 3-16-1. Els roquetencs van lluitar fins al final, però van acusar la llarga inactivitat dels últims dies i els problemes que han tingut per entrenar per culpa de la Covid. Sense l'entrenador i capità Andy Rojas, tampoc el Mediterrani Castelló va entrar millor el partit i es va emportar el primer set per 25-23. La reacció visita va arribar al segon període i en el 20-25 el Roquetes va situar l'empat a un set. La igualtat va durar també en l'inici del tercer període fins a l'empat a 16. Llavors, els locals més encertats es van acabar imposant per 25-19. El final del partit va ser cruel per als roquetencs, que van remuntar fins a empatar 24, però el desempat van acabar perdent per 26-24. Esta setmana la Superliga 2, la Covid, ha obligat a suspendre 3 partits i només es va jugar també el Torredembarra 0, Sant Roque 3. Així, després de 13 jornades i en equip, en fins a 2 partits pendents, la classificació ara mateix està així. El Volei Roquetes, 8è, fora del descens, en 9 punts, en descens Sabadell en 5 i Sèrie Dècimes en 1, 9è, el Volei Muró en 7. A la part alta, l'Illa Grau, que ho ha guanyat absolutament tot, seguit per Barça en 28 i Sant Roque en 26. Parlem ja de futbol sala, perquè a la jornada 13 de la divisió d'honor hem tingut derbi ebrenc entre la Sénia i l'Amposta. La victòria final ha estat per als ampostins, 4-7. El Tortosa també va guanyar 4-5 a la pista de l'Alcoletge. La resta de resultats de la jornada, Sicoris Club 2, Mediterrani 2, Fraga 5, Futsal Pax Tarragona 2, Valls 4, La Sentiu 2, Vinyols 2, Lleida Esportiu 2 i Huracans La Selva 5, Baró de Maials 1. Com hem dit, la Sénia 4, Amposta 7 i Alcoletge 4, Tortosa 5. Després de 13 jornades, els equips ebrencs els trobem tots situats a la part baixa de la classificació. La Sénia, 11a, en posició de possible descens compensat en 15 punts, en descens directe, Amposta i Tortosa en 13. Tanca la classificació el Futsal Pax Tarragona en 7, líder l'Huracans La Selva, que ho ha guanyat absolutament tot en 39 punts.
I el tortosí Jaume Sorolla no va poder evitar la derrota del bàsquet Girona. Tot i els 12 punts del pivot, màxim anotador del seu equip, i els seus 4 rebots, els gironins van caure de forma clara per 75-94 davant l'Alacant. Va ser un partit on els locals van anar sempre a remolc i van notar la baixa de l'estrella i pivot, també Marc Gasol. La derrota contra un rival directe és la tercera consecutiva ara del bàsquet Girona, que continua en posicions de perill, prop del descens, 15è, en 5 victòries i 10 derrotes. Un apunt de bàsquet territorial també, perquè el derbi entre el Rapitenc i el Cantaires es va ajornar per casos de Covid al conjunt tortosí. I espectacular debut de Benjamí Prades amb el Control Pack. El ciclista canareu ha aconseguit la victòria a la tercera etapa de la Challenge de la Plana, una etapa en recorregut de Rossell a l'Alt de Bel de 70,4 quilòmetres i en la que van prendre part un total de 154 participants. En tercer lloc, a 17 segons, a més, es va classificar el xertolí Pau Marçà del Gobic Factory i quart, a 21 segons, el pilot del Mundial de MotoGP, Aleix Espargaró. En aquestes imatges nosaltres posem punt i final al Tot l'Esport d'avui. Ens retrobem, com sempre, divendres a la mateixa hora, recordin, per fer la prèvia de la jornada. Que acabin de passar molt bona setmana.